El principi d'Arquimedes, a banda de ser un principi físic, a banda d'això és una obra de teatre que presentem a la Sala Beckett i que explica la història d'una piscina el dia que els nens es treuen la bombolla per aprendre a nedar i que tot això genera un malestar entre els pares per com un dels entrenadors ha gestionat la por d'un nen. Resulta que el problema base és que aquest entrenador ha fet un petó al nen i l'ha abraçat i això comença a generar interrogants, dubtes i pors. És una obra, sobretot, que no parla de la pedofília, sinó que parla de les pors contemporànies i el que intenta analitzar les relacions entre educadors, entre pares, amb els nens, i també quina és la naturalesa d'aquest petó. Era un petó innocent o era un petó amb uns altres finalitats, per dir-ho d'alguna manera. Héctor, els nens em diuen Gollum. Em diuen Gollum i m'enfonsen. Jo vaig començar a escriure el text, devien ser a finals de març del 2011. Jo estava a punt d'estrenar al Teatre Nacional el projecte T6. Faltava pocs dies i normalment quan acabo una cosa sempre ja m'entren ganes de començar a escriure una altra. I tenia ganes d'escriure una obra sobre les pors contemporànies, sobre els prejudicis, sobre les relacions humanes, com s'han modificat, perquè aquesta obra en 15 anys enrere no tindria cap sentit, però en canvi a dia d'avui sí que s'ha modificat la relació entre els adults, els nens i els educadors. I llavors vaig començar a fer notes. Aquí darrere, per exemple, vaig fer algunes de les primeres notes d'aquesta obra a llibreta. Llavors vaig començar a formular aquesta obra i volia que fos amb un punt de partida molt contemporani i al mateix temps molt quotidià i amb un espai una mica escèptic, un espai que fes una mica d'olor de clor i que tingués aquesta cosa una mica escèptica que tenen les piscines. Però això no hi té res a veure. Un dels seus entrenadors es dedica a petonejar i tocar els nens. Dit així, això és exagerat. Ha fet un petó a la boca a un nen. Això no ho sabem del cert. Però una cosa així li sembla estrany que em preocupi per la persona amb qui està el fill, que l'acompanya fins al vestidor on tots els nens es canvien. Vostè no és mare. És difícil que m'entengui. Quan ets pare, vas pel carrer o pel parc i no et permets de despistar-te ni un segon. Et fa un salt al cor quan de sobte, encara que sigui un moment de res, tens la sensació que has perdut de vista el teu fill. La simple idea que et despistis un moment i algú l'hagi pogut estirar, ficar-lo dins un cotxe, fer-li vés a saber quines coses, i no en sàpigues mai més res és... Sempre tens el neguit. O que algú, aprofitant-se que és un nen, li fes mal. Si em passés alguna cosa així no m'ho perdonaria mai. Antígona deixa l'antiga Grècia i ve a manifestar-se a l'Atenes convulsa del segle XXI. La companyia Motus fa reviure aquest clàssic i el converteix en un paradigma. L'heroisme d'Antígona segueix viu en els joves d'avui. Les partitures del mestre del tango també tenen un espai al Festival Grec d'aquest any. Juan José Mussolini interpretarà amb el seu bandoneó i amb acompanyament orquestral els grans temes d'Astor Piazzolla. Qui ho deia, això? Freud? Aquesta obra de Victoria Spunsberg es qüestiona què vol dir realment tenir poder. Ho descobrirem a través de dos personatges masculins, un que es considera triomfador i un altre que es considera un desafortunat artista. Tothom em coneix com a Walter. Sí, sí. En aquest espectacle de circ, els acròbates tenen tendència a convertir-se en torres humanes. D'aquesta manera, la companyia XY crea un univers divertit i poètic, tot capgirant el concepte de circ. La companyia Motus segueix reflexionant al voltant del clàssic de Sòfocles, Antígona, aquesta vegada amb la intenció de concebre un teatre que proposi una acció per analitzar el sentiment d'impotència que aquesta genera en nosaltres. Puc preguntar-li què ha escrit amb aquest bolígraf? No res, és una idea per un sermó. Ah, n'hi ha vingut una? Sí, en tinc constantment. Quina sort. Se me'n van del cap i per això m'ho apunto. I quina és la idea? La intolerància. Un grup
que, malgrat l'èxit aclaparador dels seus darrers treballs, no ha deixat enrere el seu estil fresc i quotidià. Així són els Amics de les Arts, que trepitjaran l'escenari del teatre grec per presentar-hi el seu últim treball, Espècies per catalogar. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.